Detener grabación de vídeo. Botón. Detener grabación de... Habla desactivada. Hola, família. Estic molt actiu últimament. Però és que s'han de celebrar les efemèrides. I de coses que passen en el 2017... En el 2019, perdó, em va fer 10 anys. I no ho vaig celebrar. I de fet encara no ho he fet com ho hauria d'haver fet, ni amb coses que passen, ni amb la moneda a l'aire, ni amb el distàncies curtes que també els farà aquest any els 10 anys que el vaig gravar. Ja us en parlaré més endavant d'això. La cançó que ve avui és una cançó també del Coses que passen, i és d'aquelles cançons, és alguna cosa més que una cançó. És el record, és el molt bon record d'una bona nit a la sala Luz de Gas, en un acte que vaig anar de la ONG Sonrisas de Bombay, capitanejada pel Jaume Sant Llorente, una gran feina, sens dubte, que fa. No m'enrotllo més. El cas és que allà vaig conèixer la Gemma. I la Gemma és una actriu que abans sortia al Cor de la Ciutat, fent el personatge de l'Amèlia, i que ara la podem veure a les tardes a TV3, Com si fos ahir, fent el personatge de la Charo. I a mi em va caure molt bé, i si no em falla la intuïció, em sembla que va ser recíproca la cosa. I li vaig escriure aquesta cançó, que es diu Potser, i que no tinc clar si li he ensenyat. Però també és una d'aquelles cançons que és una lletra modificada, i més o menys fa això. Dir-te tantes coses que t'han dit, mil i un tòpics que ja s'han escrit o sentit. Imagino el color dels teus ulls, imagino el color dels teus cabells. Tant de bo tornem a veure'ns tu i jo. Potser podríem veure'ns un dia d'aquests. Intercanvis de paraules sense conèixer-nos, intercanvis de telèfons per quedar aviat. Ho hem de repetir. Una nit com aquesta, tant de bo tornem a veure'ns tu i jo. Potser podríem veure'ns un dia d'aquests. Quan et vegi per la tele ara ja no em farà falta jugar al vell joc de la similitud. Potser tornem a veure'ns tu i jo. Tant de bo tornem a veure'ns un dia d'aquests. Un dia d'aquests. Un dia d'aquests. Habla activada. Detener grabación.